Bé, Paula, avui te tocava a tu. Què fem avui? Avui anem a fer una segona part de les més demandades pel públic. A Del veure, poc públic que tenim, però demandades. són 12 programes, este crec que serà el 13 i d'este és el que n'hi ha molta segona part. De fet, si em permets, abans de res, que jo crec que va quedar genial, pose un tall. Molt bé, jo, si voleu, Paula, si tens alguna coseta, No, o... jo Pues, que vull més, o sigui, que hem de fer un altre capítol i parlar de Lucrècia, de Cèsar i de Sant Francesc de Borja, perquè, clar, jo visc a Gandia. I així Sant Francesc està molt present, molt. Jo vull que és un personatge molt interessant també, que podem parlar i que hauríem de fer un altre capítol d'ell. Que jo això ho mm. dic ja. Bueno, Paula, tus deseos son órdenes, ¿no? Exacte. En... Qui ve avui? De forma inexplicable, no, ha tornat Vicent, ja el van presentar en l'altre programa, més que dir que és un dels que més sap d'Esborja, sentir-lo parlar dona gust, i la gent que l'ha sentit ja parlar s'ha quedat meravellada de la seva forma d'explicar, així que no puc fer més presentacions perquè si estan veient este programa o estan sentint este programa i si no l'heu vist, vos dic que aneu al primer programa d'Esborja i després torneu ací perquè Vicent és una meravella i ho explicarà tan bé que vos quedareu enamoradets. Què tal, Vicent, com estàs? Molt bé, jo com en casa, així, del Parpalló al Ventorro, molt agraït de tornar i de començar aquesta segona part dedicada als i les Borja. Molt bé, jo abans de res, si voleu, vaig dir, fiqueu comentaris, i si n'hi ha molts comentaris, i la veritat és que mos feren prous comentaris de molta gent, tant en Spotify com en iVox, demanant-nos una segona part, prou gent, no vaig a dir-los i de més. Però bueno, si tens hasta persones que havien parlat en tu i tot, en el iVox tens algun comentari que en el seu moment se m'ha oblidat comentar-te, sinó que si això em passa per allí, que hi ha gent que dirà, no, jo el vaig conèixer fent de guia i vaig parlar en ell, se nota que sap a muntó. Bueno, Justament als comentaris de l'e-books no he accedit, pues, així que només acabem el programa em passaré per allí. no res. La qüestió és un poquet seguir en... Estàvem parlant abans fora de micro que realment jo he reescoltat el programa entre ahir i avui l'he reescoltat perquè dic, així a veure, no intentem xafar-nos, intentem tindre les coses clares de què parlarem o no. Estem parlant del 5è programa, que es diu Els Papes Borja. Borja, és el 5è, l'escolteu. Si no l'heu escoltat, escolteu-lo abans que aquest, si voleu, i si no, pues, bueno, tampoc passa res. I Vicent diu una cosa que m'ha paregut molt interessant, que diu, és que quasi parlem sols de Calixte III, i jo, pues sí. D'Alexandre VI parlarem més o menys com arriba, el tema del pacte de Tordesillas un poc, i poca cosa més. Clar, i és curiós perquè sempre, quan parlem dels papes Borja, inevitablement el 80% del contingut l'aclapara el papa Alexandre VI. Però clar, quan comencem a escorcollar sobre el papa Calixte III, aleshores hi ha molta substància que traure. Jo crec que ens va eixir molt rodat el programa, bàsicament perquè vàrem intentar traure a la llum la seva figura durant pràcticament 1 hora i quart. I això està molt bé. I No que és podem una vida entendre molt el papa interessant. Alexandre sense el papa Calixte, no el podem entendre. No podem És el seu entendre els precedent, Borja com naixen sense efectivament. ell, o sigui, és impossible, o sigui, és la intel·ligència que va tindre este senyor i com va saber a nivell geopolític com col·locar-se va ser Totalment. brutal. Bueno, ell i a la seva família. Clar, i encara que quan parlem dels Borja, inevitablement parlem de papes i també parlem de pares, perquè ahir tenim Alexandre VI, que va ser un gran pare de família, curiosament, a Calixte III no se li coneixen fills. Pot ser un fill tingué, que li diguérem Francesc, però tampoc se sap amb seguretat. Però, si hauríem d'especificar qui va ser el patriarca de la família Borja, indubtablement va ser Calixte III. Calixte Mm, III encarna perfectament allò que anomenem nepotisme. No tinc totalment. fills, però col·loque els meus nebots i d'una manera tan estratègica que així estem, segle XXI, parlant encara dels Borja. Sí, perquè de fet és el que col·loca de cardenal a
Roderic acabarà de papa, vull dir, si no arriba sempre als seus moviments, no... Home, i recordeu que a Pere Lluís el volia clavar de rei de Nàpols, vull dir, les ambicions de Càlix de III eren a l'altura d'un papa del Renaixement. I eixe senyor vell, que ho hem parlat, que tenia 76 anys, quan accedís ahir, que jo quan tinga 76 anys l'únic que vull que és assentar-me en la caireta, en la terrassa, i veure el temps passar. Vull dir, no tinc altra aspiració, no. Este senyor Uf, tenia ganes de dominar el món. no m'ho Digues la digues que veritat, és el el que somni de vols. cada dia. Maxim, digues la veritat, el que vols als 76 anys és anar a veure Pardalets. Sí, a veure, sí, però sentar-me, però en un puesto quiet, vull dir, ja no estaré pa No manejar-me. mereixar-te massa. Bueno, la qüestió és que un poquet, jo crec que la idea és el que diu Paula al principi, que estaria molt bé parlar de Lucrecia de Borgia, que és sobre la que més llegenda negra s'ha volcat. De fet, ja van comentar algunes coses sobre aquest fill, que no se sabia molt bé de qui era i que la Efectivament. literatura ha atribuït o bé a son pare o al germà. Així entra el Efectivament. germà Cèsar, que també la idea era parlar un poquet de Cèsar, César. i per últim Sant Francesc de Borja. Perfecte. I Ahí n'hi ha un altre, tenim un altre un... personatge que Paula no diu ahir en aquest tall, i jo crec que estaria bé, que és, si no m'equivoque, és Innocenci X, és Dècim. el papa Borja, bueno, l'altre papa Borja... El que va Efectivament. pintar Velázquez i després Kevin Bacon. Efectivament. Kevin Bacon, mare meua! Francis Bacon Francis Bacon. A veure, va és molt bon actor. immortalitzar Jo en una de les seves pel·lícules. Francis Bacon va pintar també, que a mi m'encanta el de Francis Bacon. M'agrada més que inclús que el de Velázquez, És brutal. Però és que és Eh, meravellós. Bueno, un dels efectivament. quadres que va fer sobre Innocenci X. Sí, efectivament. I no sé si ja parlarem una miqueta en el primer programa, i és que, clar, està íntimament lligat a la relació que tenim Paula i jo, ja que quan ens varen conèixer, del primer del qui parlarem va ser d'Innocenci X. Bàsicament perquè de la primera de la que parlarem, indubtablement havia de ser de la magnífica i sempre intel·ligent Lucrecia Borgia. Això ho contes, dius, i colló, quins dos intel·lectuals ahí reunits parlant de personatges del segle XVI. No Sí, sé, jo més intel·lectual no, però Mm, és que me mola moltíssim la figura de Lucrècia de fa molts anys. O sigui, és que era una dona tan sumament intel·ligent, era que se li ha ficat tantíssima merda damunt per ser dona i per ser filla de qui era, però sobretot per ser dona, que n'hi ha que llevar-li tota la merda que té damunt per a que es veja que era una dona superculta, no una dona molt intel·ligent i que va carregar amb la culpa ja de les coses que varen fer els seus familiars. Ha de ser Ahí dice com a contínuament introducció. reivindicada la figura de Lucrecia Borgia. Mai farem la suficient difusió i divulgació de la seva figura, bàsicament perquè cal llevar-li molta pols a la mateixa. Portem molts segles, perquè són segles en realitat, alimentant una concepció de Lucrecia Borgia basada en el tòpic literari de la femme fatale. Perquè bàsicament això és el que ve a encarnar personatges com, per exemple, Lucrecia Borgia, la reina Margot de França, Anna Bolena, etc. Per tant, tenim ja suficient informació, suficient estudi, suficient investigació, coneixent suficientment bé el context històric, polític, social, cultural d'aquella època per poder parlar ja d'una Lucrecia Borgia que s'acosta més a allò que verdaderament va ser, o millor dit, la vàrem deixar ser, que allò que nosaltres hem rebut com a herència. Per tant, mai parlarem suficient de Lucrecia Borgia per a poder reivindicar aquesta figura, perquè això també indubtablement va lligat al moviment feminista. El moviment feminista ha de ser algo que cada dia vaig a duent-se a terme. No podem gastar únicament en comptades ocasions. No podem recordar a Lucrecia Borgia només ara, que ve el Dia de la Dona. No, Lucrecia Borgia s'ha de reivindicar tots els dies. Més Lucrecia Borgia, perquè hi ha d'altres dones que no han passat a la història a missa Sant Benet penjat, però Lucrecia Borgia sí. Per tant, és de justícia divina l'intentar donar-li el coneixement que mereix. Si me permets, hi ha una cosa que a mi sempre me cridarà molt l'atenció,
i és quan parlen d'Isabel la Catòlica. Estava pensant exactament el mateix. Bé, Isabel la Catòlica, la primera feminista de la història, Sí, bueno, unes xuminades que no tenen ningú sentit, però Isabel la Catòlica és una senyora que com a mínim van venerar un germà, no? Com a mínim, i li va usurpar el tron a la seua neboda. Vull dir, Bé, jo i no que sé va si tancar la sabíeu, seva però neboda. l'historiador Lluís Suárez en el seu moment va obrir un expedient de beatificació d'Isabel la Catòlica, Isabel de Trastàmara, perquè és catòlica per Alexandre VI, Sí. que va dir d'ella que era beata, i aquest procés, òbviament, de beatificació no s'ha dut a terme. Jo pense que no va dur-se a terme. Això és el primer pas per a la canonització, però com molt bé esteu dient vosaltres, no es pot beatificar a una persona de la que les últimes investigacions que estan intentant dur-se a terme indiquen clarament de que va enverinar el seu germà per a poder arribar al tron de Castella i que, a totes les de la llei, la candidata al tron de Castella era Joana, la mal anomenada Beltraneja, no ella. I això és algo que fins i tot al papa Sixte IV l'enfadava. Aleshores, impossible és obrir aquest expedient de beatificació, bàsicament perquè el mateix papa, Alexandre VI, quan sent encara cardenal Roderic de Borja, fa aquest famós viatge a Castella, Aragó, al Regne de València, que fins i tot visita la seva xàtiva natal durant 15 mesos, el mateix papa li va dir: has d'anar a visitar a aquesta parella, Ferran i Isabel, perquè és inconcebible per a mi que estigui passant allò que està passant. Per tant, en aquell mateix moment ja se sabia que Isabel de Trastàmara no estava actuant de forma lícita. I, com molt bé dieu, hi ha persones que sí que tenen un estel, diguem, de santetat, i que també s'ha de reestudiar aquesta figura i fer tal vegada el procés invers que s'està fent amb Lucrècia Borgia. I en canvi hi ha dones que sí que és veritat que la història que ens ha arribat a dia d'avui, doncs diguem, més o menys es manté, no necessita d'una nova revisió o d'un enaltiment molt gran. Per exemple, l'exemple que em ve al cap parlant d'Esborja és la cunyada de Lucrècia Borgia, la duquessa Maria Enrique, Exacte. no? Però en el cas d'Isabel i Lucrècia sí que és veritat que haurien de fer, diguem, aquests processos, no? A la De inversa de portar-los a la cadascuna realitat. d'elles. I intentar, efectivament, a la realitat que van viure en aquell moment concret. I d'Isabel la Catòlica, òbviament, hi ha molt que dir, igual que de Ferran II també hi ha molt que dir, perquè allà està el príncep de Viana, del que molt poc es parla, que és el germanastre de Ferran II. Ell havia de ser el legítim regne d'Aragó, rei d'Aragó, perdó, i també rei de Navarra, el primer fill que té Joan II, son pare, i també, en estranyes circumstàncies, també va morir. Per tant, els famosos reis catòlics basen, diguem, el seu regnat en dos fratricidis. Cap bueno, sorpresa, no. també dic. Ahora la gent que arriba ahí No, és per algo. no. Bueno, si mos centrem en... Mira, com va acabar Isabel Classi amb el seu llibre de Júlia, catòlics havien de ser. Se, se De centrem un millor poquet manera ja, no hi si ha. voleu, en Lucrècia. Bueno, Lucrècia és una dona que va sobreviure 16 anys a Alexandre VI. Vull dir, que sobreviure son pare 16 anys en el context que van parlar, que sobre Borja va haver una damnatio memoriae completament, de que van ser completament repudiats i tal, no degués ser fàcil per a ella, i que certament va morir molt jove, se va morir en 39 anys. En la Viquipèdia fica d'un part, Vicent, no sé si supose que serà. El part Ostres! número 12. I més que viure, va sobreviure a son pare tots aquests anys, perquè, com molt bé dius, la família va estar totalment condemnada a la damniato memoriae. Per tant, una vegada mor el papa Alexandre VI, els Borja necessàriament havien de sobreviure. Més els Borja que es trobaven a la península itàlica. Una altra cosa són els Borja que estaven a València, al ducat de Gandia, ells ja estaven totalment assentats. I la duquessa Maria Enríquez ja es va encarregar d'acostar-se al seu cosí Ferran el Catòlic i poquet a poquet anar llevant-se de damunt el seu sogre, Alexandre VI. Per tant, els Borja de Gandia estaven ja totalment independitzats d'aquells Borja italians. Però els italians havien de sobreviure. César Borgia només va sobreviure 4 anys son pare, però la vida de Lucrècia Borgia no va ser gens fàcil ni agradable. Són els anys que ella serà duquessa de Ferrara. Curiosament, seran els anys en què ella podrà viure realment una vida no marcada per son pare ni pel seu germà,
gran part de la revisió històrica que s'està fent de Lucrècia Borgia és d'aquesta època concretament, perquè és quan ella és lliure de poder ser una gran comitent d'obres d'art, d'obres també literàries. Ahí tenim el poeta Pietro Bembo, que el va patrocinar prou, i també va ser mecenes, fins i tot, de la medicina, que en aquella època era incipient. Recordem a Leonardo da Vinci, que se l'acusava de necrofília perquè agarrava els cadàvers i intentava estudiar-los. Doncs bé, persones com Lucrècia Borgia, amb la potestat econòmica que tenien, intentaven sufragar, diguem, aquests tipus d'investigacions. Però també serà una època molt desgraciada per a ella, perquè viurà totalment subjugada a la seva família política, que no va ser gens fàcil, perquè els ducs de Ferrara, tant pare com fill, no van ser gens agradables amb ella, i com molt bé dieu, va morir com gran part de les dones en aquella època, cansada de parir, perquè això és violència Totalment. obstetrícia totalment, el que passava en aquella època amb les Continua dones. passant ara i està Totalment. estudiat, imagina't en aquell moment. O sigui, Totalment, totalment. Si no mories del primer, del segon, del tercer, del quart, del cinquè, del sisè, del setè, del vuitè, del novè, desè, i així anaves parint fins que finalment acabes morint d'aquestes febres És puerperines un que venien milagre de la després del medicina part. aquesta dona arribar a tindre 12 parts, pense jo, vull dir, és un milagre completament que en les condicions d'esta època, no, sanitaris, que com era... La veritat és que sí, perquè no arribaven a donar a llum tantes vegades les dones. S'acostumbraven a faltar abans. Els mitjans en aquella època higiènics eren pràcticament inexistents. Si la pandèmia ens ha ensenyat alguna cosa és que va ser tota una revolució científica, un fet, diguem, tan rentar-se les quotidià com mans. rentar-te les mans. Això va canviar totalment la història de la medicina, perquè, clar, famílies riques, com en el cas de les Borgia, no eren els mateixos familiars els que ajudaven a donar a llum a la dona, sinó que, clar, sol·licitaven els servicis de metges. I aquests metges inevitablement portaven moltes malalties darrere perquè com a metges que eren havien de tractar a diversos malalts. I això en realitat era contraproduent perquè feien que aquestes dones que estaven suposadament avalades pels metges acabaven inevitablement amb unes grans infeccions que acabaven en septicèmies i per ende amb la mort. I això és el cas de el 90% de les dones Borgia. El 90%, perquè l'altre 20% eren monges de I clausura. clar, lo de parir no estava ben Bueno, vist. 80%, 20%. Bueno, estàs contant de que el seu últim matrimoni en Ferrara va ser molt dur per a ella, però és el tercer matrimoni, també crida l'atenció això, no? 39 anys, 3 matrimonis, no sé quants mil fills. Com arriba... Què va passar en els anteriors matrimonis? Clar, ella com arriba a eixe Ella va estar nivell? promesa 2 vegades. Ella primer va estar promesa 2 vegades quan era molt jove, quan era encara una xiqueta, que fins i tot m'atrevisc a dir encara no li havia vingut ni la primera menstruació. En un primer moment, clar, també hem de saber la figura d'Alexandre VI es divideix clarament en 2 períodes clarament diferenciats, el cardenal Roderic de Borgia i el papa Alexandre VI. Encara que Calixte III intentara deixar tot atado i muy atado, la veritat és que ningú podia assegurar-li a Roderic de Borgia que acabaria sent papa. Per tant, les seues ambicions com a cardenal no tenen res a veure amb les seues ambicions ja com a papa. Ell com a cardenal, diguem, sempre va projectar tota la seva energia en el regne de València. Ahí està el per què compra en 1485 el ducat de Gandia. Ell volia projectar-se en aquesta terra que coneixia molt bé, no oblidem que hi va néixer ni més ni menys que a Xàtiva. Per tant, en un primer moment, les seues ambicions territorials van totalment encarades cap a aquestes terres valencianes i ja promet a la seva filla primera en Gaspar de Pròxita, una família d'origen napolità però que havia arrelat molt al regne de València. Després s'adona que hi ha un altre matrimoni que pot ser molt més ventajós per a la seva filla i la seva família, que és amb Querubí de Centelles, el germà de Serafí de Centelles, qui seria el gran comte d'Oliva. Els Centelles, una família catalana que ve de Sant Esteve de Centelles, és una família que va ajudar al magnànim en la conquesta de Nàpols i era una de les famílies més importants de la noblesa valenciana. No oblidem que l'únic palau que té un palc especial a l'església Sant Nicolau és el Palau de Centelles al carrer Cavallers. Res a veure la ubicació del Palau Borgia amb el Palau Centelles. Però què ocorre? L'any 1492, el papa Alexandre VI ja no és cardenal, perquè l'acaben d'escollir papa. Aleshores ja no li interessa el regne de València.
Aleshores s'adona que on ha de projectar-se territorialment precisament és a eixa Itàlia que coneguem actualment, però que en aquella època era una amalgama de repúbliques com Venècia, de grans ducats de la Toscana, com per exemple Florència, de regnes que sí, eren feudataris al papa, però que eren pràcticament independents de lo que eren els estats pontificis, com Nàpols. Aleshores ell comença a projectar matrimonis que socialment, militarment i políticament siguen beneficiosos, ja no per a un cardenal vicecanceller de l'Església, sinó per a un papa. En aquella època el papa era un home d'estat. Això és molt important que ho tinguem en compte. Els papes teològics que ara mateix estem coneguent, res a veure tenen amb els papes que en aquella època hi havia. El papa oficialment encara és un cap d'estat, però el Vaticà és una plaça i una avinguda, que per cert aquesta avinguda la va manar fer Alexandre VI. En aquella època els estats pontificis ocupaven tot el bell mig d'Itàlia i, òbviament, la gran ambició política territorial d'Alexandre VI era tindre tota la península. Per tant, havia de començar a fer matrimonis que li foren molt beneficiosos. Tenim que anar al conclave del papa Alexandre VI l'any 1492 perquè serà decisiva l'ajuda que tindrà per part d'Ascanio Sforza. Ascanio Sforza era un cardenal que, junt a Giuliano della Rovere, el futur papa Juli II, tenia totes les de guanyar per a convertir-se l'any 1492 en papa. Però a Giuliano della Rovere, que el recolzava a França, els romans no volien que el poder francès aterrara a terres romanes. Per tant, Giuliano della Rovere se'n va anar d'aquest lloc d'escacs i es va quedar a Ascanio Sforza, però a últim moment, va decidir cedir-li les seues forces a Roderic de Borja. Això serà decisiu perquè, si no, Alexandre VI no hauria arribat a ser papa perquè no tenia el recolzament suficient. Això és la pel·lícula del Conclave, que l'aconsella es veu molt bé, perquè els vots van comprant-se, venent-se, és tot com una cadena de favors. Doncs bé, això va passar en aquest moment. Ascanio Sforza què volia? Ascanio Sforza volia governar des de l'ombra i amb bon capital. I sabia que la millor manera no era estar a primera fila com a papa, sinó ser vicecanceller. I qui era vicecanceller de l'Església des de feia 5 pontificats? Alexandre VI. Per tant, Alexandre VI li va prometre la vicecancelleria, que és bàsicament la tresoreria del Vaticà, i que curiós, Lucrezia Borgia acaba casant-se amb el senyor de Pesaro, que és nebot d'Ascanio Sforza. Aleshores, òbviament, ahir ja tenim com el papa Alexandre VI utilitza per a fins territorials a la seva filla i també com a un mitjà per haver arribat al pontificat. El primer matrimoni de Lucrezia Borgia no va ser gens agradable. Ella se'n va anar a Pesaro a viure. Era una xiqueta encara. Quan tot això del matrimoni va començar a vertebrar-se, va ser Adriana de Vilà la que es va encarregar d'educar-la per a poder enfrontar-se al que era el matrimoni, i aquest matrimoni va durar relativament poc, perquè aquesta aliança no tenia la suficient solidesa, bàsicament perquè en l'època d'Alexandre VI hi ha una força molt important de la que ja hem parlat quan hem dedicat el programa a Calixte III, que és Nàpols. Tot i ser sud d'Itàlia, que va donar molt que parlar en època d'Alexandre VI. Per tant, Alexandre VI es donava compte de que s'havia de fer alguna cosa amb Nàpols. Era precís. I aquesta aliança que tenia la seva filla amb un bord, perquè ni siquiera una Sforza, diguem, de sang nobilíssima, sinó que era una rama bord dels Sforza, i aquest matrimoni que tenia la seva filla no portava a bon port. I és aleshores quan decideix divorciar-la. Però, clar, com un papa ha de divorciar a la seva filla, que està casada ni més ni menys que seguint els paràmetres de la Santa Església Catòlica Romana i Apostòlica? Ha d'haver un motiu de pes per anul·lar aquest matrimoni. I l'únic motiu de pes que pot haver per a que s'anul·li catòlicament un matrimoni és que no estiga consumat. Però quin motiu pot haver per a que una dona jove no puga consumar un matrimoni? Ella, òbviament, no ha de tindre la tara d'eixa mentira, perquè, òbviament, Lucrezia Borgia sí que havia consumat el matrimoni. Ella no pot tindre la tara, perquè si ella la té, ja no poden casar-la, perquè ho acabem de dir, com d'important és per a una dona el tindre fills.
perquè malauradament era per a lo que servia. És aleshores quan es pren la decisió de que ha de ser Giovanni Sforza el que té eixa tara que impossibilita que aquest matrimoni s'hagi consumat, i l'única tara que pot tenir un home és la impotència. Aleshores és quan s'ha d'al·legar que Giovanni Sforza és impotent. Òbviament, a Giovanni Sforza això no li fa cap gràcia, perquè ell no és impotent, ell ha consumat el matrimoni I a amb banda Lucrecia que suposa Borgia. que seria com Però una lo falta de respecte a la teua masculinitat, que clar, és que això era un insult. i una masculinitats, òbviament, tòxiques, Estava com en pensant aquella jo en època ho eren. masculinitats Com en tòxiques. aquella època ho eren, no? Efectivament, i més en aquella època, en aquell context, en el que eixa mateixa tara també, si a ell se la etiqueten, Clar, ningú impossibilita un altre voldrà matrimoni casar-se que amb hi ell, puga tindre. no? Ninguna família voldrà concedir Home, matrimonis, perquè clar, efectivament, per eixa mateixa raó, Alexandre VI ja s'encarrega de que no siga la seva filla la que siga incapaç de dur a terme a una tot això, relació carnal. Ha de se ser ell. divorcien 18 anys, no? Imagina't, efectivament. La casen Joveníssima, la casen en joveníssima. 13 anys. Mm. La vida de Lucrecia Borgia, els 39 anys que va tindre, es pot dividir clarament en dues etapes. Els seus primers anys, els 20 primers anys, que ella viurà sempre o a Roma o al voltant de la seva família, és on té lloc, diguem, el 90% de la vida coneguda d'ella. I els últims 19 anys és quan ella ja els passarà a Ferrara. I ella podrà, diguem, desenvolupar-se com a mecenes. Però el gros de la seva vida, tota aquesta convulsió que hem heretat a dia d'avui a través dels llibres, tot té lloc en els primers Pobra 20 anys dona. de vida. Què passa? Que Giovanni Sforza va dir una frase que posteriorment es va replegar per el mestre de cerimònies i protocols del Vaticà, que era Bucarde, que és el papa m'ha llevat la seva filla perquè la vol per a ell. Esta Sí. frase és decisiva. Esta frase és decisiva per a entendre, a partir d'este moment, quina és la base de tal vegada la calúmnia i la injúria més gran que ha pesat sobre la figura de Lucrecia Borgia. Perquè ja hem vist que és la dona de l'home més poderós d'Occident en aquest moment. Per tant, ella és una peça més en el tauler d'escacs de son pare. Es Borgia, com tota família que ha arribat a tindre molt de poder, no actua sempre de forma massa ortodoxa. Per tant, qui paga sempre en una societat profundament misògina tota aquesta injúria i calúmnia que inevitablement es Borgia va guanyant-se perquè a mesura que van tenint més poders van arrossegant més al seu pas. Pues en una societat profundament misògina, òbviament, qui havia de pagar tot això havia de ser la jove e innocent Lucrecia Borgia, perquè tu ho has dit, era una xiqueta. Per tant, li pressuposem aquesta innocència. El candidat qui és? Òbviament ha de ser algú de Nàpols. Pues és llavors quan la casa amb Alfons de Nàpols. Se suposa, o almenys això és el que s'ha intentat entreveure, no?, en tot allò que s'ha investigat sobre Lucrecia Borgia, que amb Alfons de Nàpols sí que va haver una relació prou cordial i fins i tot podríem dir amorosa. Tenien bàsicament la mateixa edat, pareix ser que es varen agradar, pareix ser que varen tenir una vida prou agradable, el poc que va durar aquesta vida. I fins i tot tingueren un fill, el que anomenarien Roderic, en honor al papa Alexandre VI, nom de pila del qual era Roderic. Amb Alfons de Nàpols, prompte va acabar la jugada, perquè així ja entren les guerres de Nàpols, que van ser molt cruentes en època d'Alexandre VI. Ja vam recordar en el primer programa dedicat a Calixte III, quan intenta fer rei de Nàpols a Pere Lluís, germà d'Alexandre VI, que era aquest regne feudatari de Roma i que, naturalment, o bé els Trastam d'Aragó o bé els Anjou de França anaven sovintejant, diguem, el regnat d'aquestes terres. Així va ser quan Carles VIII es va obsessionar totalment en que Nàpols havia de tornar a França. És llavors quan mor el rei Ferran, que era el fibor que va tenir Alfons el Magnànim, i Carles VIII es nega a que siga el net del Magnànim el rei de Nàpols. Per tant, s'adona compte que en Nàpols ja les fidelitats estan una miqueta, Diluïdes. diguem, fent equilibris. Efectivament. I què passa? No han d'haver relacions amb Nàpols. Si hi havia dues relacions,
perquè Alfons de Nàpols té una germana que li diuen Sança, i els dos germans es casen amb dos germans. És a dir, Alfons de Nàpols es casa amb Lucrècia Borgia i Sança d'Aragó es casa amb Jofret de Borgia, que també era fill d'Alexandre VI i de Banotxa Catanell, i germà de pare i de mare de Cèsar, de Lucrècia i de Joan, segon duc de Gandia. Aleshores que hem de divorciar altra vegada la xiqueta. Però, òbviament, això és molt més complicat, perquè així ja hi ha una relació, hi ha estima. Per tant, així ja ve, diguem, quan me pregunten, és Borja han assassinat, òbviament. Una altra cosa és que assassinen amb verí, com representen les pel·lícules de la BBC, les sèries, o com escriu Mario Puzo. No, els Borja no assassinaven amb verí, perquè en aquella època el verí lent no existia, però l'assassinat polític, òbviament, sí que el perpetraven. I Alfons de Nàpols va morir en unes condicions molt estranyes. Bàsicament perquè va morir a dintre del palau, on estaven els Borja, va eixir mal la jugada i no va morir a la primera, va estar convalescent uns dies i en la seva pròpia habitació el varen asfixiar. Per tant, s'havia d'apartar aquesta figura dintre del joc polític dels Borja, sobrava Alfons de Nàpols. I és llavors quan Pobra Lucrècia Lucrècia, s'enamora. perquè Pobra. M'imagine. el primer home se du 14 anys. Vull dir, a Lucrècia la casen en 13, el seu home tenia ja 27, 29, 27. 27, 28. Que la diferència d'edat és molt En important. aquests moments, sí. I després el casen un xaval jove que li agrada i segurament li maten a l'home. Vull I dir, tenen un fill i a l'any de parir va i em maten a l'home. Home, pues la xicona bé no ho passaria, òbviament. I tot per la voluntat i tot portar per son pare. O sigui, és que és molt bèstia. Hi ha per ell també un poeta, el que li deien Pere Calderó, que fins i tot cal escorcollar els seus orígens a Cocentaina, el que per allà a Roma l'anomenaven el Teroto. Se suposa que Lucrècia Borgia va tenir una mena de relació amb ell i d'ahir és on se suposa que naix aquest infants romanus, del que mai s'ha sabut exactament bé d'on ha eixit, però que curiosament el papa Alexandre VI accepta, legitima com a fill seu, no? És el famós protagonista d'aquesta novel·la, La ciutat escarlata, va ser el duc de Nepi de Camerino, va ser una persona prou desgraciada, la veritat, perquè sempre va néixer baix l'ombra, baix l'estel de ser una persona borda, i no només això, sinó de no saber quin és el seu origen, de qui és fill. Soc fill del papa Alexandre VI, soc fill de Lucrècia Borgia, o fins i tot allò que es deia a la Roma de l'època. Si això ho ajuntem, de qui és fill? És fill del papa Alexandre VI, que ha tingut relacions amb la seva filla Lucrècia Borgia. Fins i tot hi ha una òpera de Donizetti que plasma tot això i en el que Lucrècia Borgia vol enverinar i s'equivoca i enverina el seu propi fill. Vull dir, per a que vegam, al final, la literatura del romanticisme, que és la que d'alguna manera exalta tot això que ens ha arribat ara d'aquestes figures històriques, ha fet que nosaltres hàgim heretat la visió que tenim d'aquests personatges. Per tant, a Lucrècia, òbviament, l'hem d'imaginar com una dona que té els seus sentiments, que té els seus esports, que té els seus anhels, que té les seues virtuts, que també té els seus defectes, una persona que s'enamora, que es desenamora, una persona que té sentiments. I fins ara d'allò que hem parlat ací és que en cap moment ella ha pogut expressar en realitat allò que vol. I si en algun moment ho ha expressat, que si va haver un moment que ho expressara, pense jo, seria quan se l'obliga a divorciar-se del seu segon marit, ja veieu com va acabar la història. I tot per a fer una aliança amb el nord d'Itàlia, el ducat de Ferrara, que estava en mans d'Èrcole de Ferrara i del seu marit, que seria Alfons d'Este, el duc de Ferrara. Una de les corts més brillants, humanistes, renaixentistes, diletants que hi havia a Itàlia. L'art, la cultura, les lletres es conreaven dia rere dia a Ferrara, però la realitat d'aquesta família era prou oscura. A Lucrècia Borgia se la va considerar des del primer moment com a una borda d'un papa, però, òbviament, anava en una suculentíssima edat a convertir-se en la nora d'Èrcole d'Este. I se la va acceptar, però no se la va respectar. I aquest va ser el final de la seva vida. La part positiva podríem dir que una vegada mor el seu pare i el seu últim marit ja troba maneres de tindre distraccions molt allunyades de la seva dona, que l'única funció que té és assegurar la dinastia, doncs ella se sentirà, diguem-ne,
amb la llibertat d'anar fent allò que més pareixer li agradava, que era, ja que ella no s'ha deixat a dia d'avui creació literària o pictòrica, etc., com moltes famílies nobles, era fer possible que això es duguera a terme, com a una gran mecenes. En la biblioteca de Lucrecia Borgia, i això és important dir-ho, gran part de les obres que hi havia eren agiografies vides de sants. Li agradava molt llegir les vides de sants. Una persona sumament pertorbada, que és el que nosaltres hem rebut d'eixa Lucrecia Borgia totalment entregada al vici, difícil és que estiga pràcticament tots els dies llegint vides de sants. Era una biblioteca profundament cristiana, molt centrada en la pastoral d'aquell moment. I tot això s'indica, òbviament, com podria haver sigut aquesta dona que en realitat mai es va poder projectar, bàsicament perquè vivia a la ombra sempre i baix el domini d'un pare que la va utilitzar per a les seues finalitats totalment polítiques territorials. És que pobra, de veritat, és que És un exemple molt clar d'un poquet el paper de la dona de la noblesa de l'època i ja està, vull dir, era simplement un peó en el xoc de la família de situar aliances i crear, no, vincles i com al final, pues això, la pobra, pues, Clar, i al final, quan s'intenten fer en aquell moment, dic, revisions històriques, aquestes inevitablement són totalment subjectives. Vull dir, ahí és quan anem al tòpic literari amb el que hem començat, el de la femme fatal, no? Vivim en una tradició profundament judeocristiana, en el que precisament hem heretat aquests valors, no? Lilith, Eva, que veuen el seu torn de Pandora, i contínuament és la dona la que carrega sobre si tots els pecats de la humanitat. L'única contraposició que tenim és Maria, però fins i tot en els evangelis tenim la Magdalena, que també vindria a representar la perdició absoluta. Per tant, Lucrecia Borgia ve a alimentar, a solidificar, pues, aquesta misogínia contínua que encara a dia d'avui estem arrossegant a les nostres esquenes, perquè hi ha gent que encara busca la morbositat de Lucrecia Borgia, sense intentar acostar-se a la seva figura. Una cosa important també de Lucrecia Borgia és que en un moment determinat en què el papa Alexandre VI s'ha d'autsentar del Vaticà, la que, diguem, exercirà com a gestora de tot allò serà Lucrecia Borgia. Per tant, encara que sabem poc d'això, deduïm per aquest fet que també va ser una persona que tenia la capacitat de poder administrar, de poder burocratitzar, de poder gestionar millor, fins i tot, que els seus germans, perquè tenia germans, però el papa Alexandre VI en qui va confiar va ser precisament per en això Lucrecia. al principi he dit que era una dona Això diu prou. espectacularment intel·ligent. És que era una dona molt, molt intel·ligent. Era una persona que està llegint d'ella que se li té molt d'enquina per la misogínia històrica que té damunt, quan era una dona preparadíssima. Totalment. I, clar, nosaltres ara estem parlant del segle XXI, estem agarrant com a referències historiadors i historiadores que han intentat estudiar la figura al llarg del segle XX i del segle XXI, i perfectament ens podrien dir, clar, tu no has estat ahí, això sobrepassa el món de la història, no? Per a poder dir amb rotunditat que això poguera ser així. No, nosaltres no estàvem ahí. Però ahí sí que estava Maria Enríquez. Maria Enríquez era una vallisoletana que es va convertir en primera duquesa Borgia de Gandia, una dona que venia de Medina de Rio Seco i que allò primer que va fer quan va arribar al Palau dels Borgia va ser fer-se un oratori. Era una persona profundament creient, molt catòlica, molt pia i molt devota, que quan el seu fill va arribar a la majoria d'edat es va apartar i es va fer abadessa del convent de Santa Clara. Era una persona de missa diària i era una persona que tenia una relació epistolar nodridíssima amb Lucrecia Borgia. Maria Enríquez, amb la seva personalitat i el seu tarannà, segurament sabia de sobre com era la seva família política. Si tot això que estem dient era més que una rumorologia, que una calúmnia i que una injúria, vos puc assegurar
que així com Maria Enríquez es va apartar d'Alexandre VI, no s'haver apartat de la seva cunyada Lucrècia, amb la qual contínuament s'enviaven presents i regals, una des de Gandia, l'altra des de Ferrara. Una persona com Maria Enríquez mai haurà tingut contacte amb una persona com Lucrècia Borgia si la Lucrècia Borgia és allò que pensa gran part de la població que era. I segon, Francesc de Borja, ja parlarem d'ell, però no fa falta dir que aquest home s'ho va deixar tot per ser jesuïta, va viure 21 anys amb una austeritat absoluta i quan va anar a morir, que estava molt malalt i va morir a les portes de Roma, va estar 2 mesos reposant en casa del net de Lucrècia Borgia en Ferrara. Una persona com Francesc de Borja, que en aquest moment era tercer general de la Companyia de Jesús, una ordre que estava en plena efervescència, si de veres haver assegut allò que es deia de l'àvia del que llavors era Hércole d'Este, duc de Ferrara, jo vos puc dir que una persona com Francesc de Borja, que també era de missa diària i de prèdica absoluta, no haver estat a Ferrara. Doncs aquestes persones estaven més pròximes a Lucrècia Borja que nosaltres. I parlem bé d'ella. Clar. Per tant, Parlem jo molt bé crec que, d'ella, el que fan, parla molt bé d'ella. efectivament, Bé, si voleu, per anar Efectivament, així avançant, és. ja que jo veig que tot el que hem dit al principi de tots els que parlarem hem sigut uns autèntics optimistes bojos, jo crec que podríem parlar ara, si vos pareix bé, de César Borja. Val? Germà major, 6 anys més major que Lucrècia, i és un poquet en el qual Alexandre VI havia pensat en ell com, diguem, el seu successor, no? O el seu successor. Gran part del problema que va tindre la família Borja i que així és on en realitat podem traure, diguem, l'axioma principal que alimenta l'odi que se li ha tingut a la família, és el fet de que, com molt bé sabeu, el càrrec de papa és electe. Bàsicament perquè el papat, no anem a negar-ho, més en aquella època, era un pastís molt sucós, que no podia estar en mans d'una única família. Ahí també està la importància de sí, pots tindre fills reconeguts socialment, però mai han de ser legítims, mai a dintre del matrimoni. Bàsicament perquè aquesta herència que ha d'alimentar allò que actualment és el Vaticà ha d'estar a dintre del Vaticà i el que és més important, això no pot ser una corona que passe de pares a fills. Això encara es respecta a dia d'avui. El Vaticà, el càrrec de papa, és electe. Però Alexandre VI, que jo crec que hem arribat ja a la conclusió de que era una persona de grans ambicions, jo penso que sí que en la seva ment se li va passar pel cap fer una monarquia hereditària del Vaticà. I si no fer una monarquia, volia allargar aquesta tradició de que en els Borja hi hagueren papes, com ja va iniciar el seu oncle Calixte III. Per tant, totes les esperances de que això es continuara, de que això es perpetuara, de que això s'allargara i anara concatenant-se, les va dipositar en el seu fill César. Sempre que llegim quelcom sobre César Borja, sempre està ahí, diguem, aquest recel absolut que té cap al seu germà Joan. I sempre, encara que siga novel·la, històrica o assaig, sempre s'ha deixat entreveure de la profunda gelosia que podia tenir un per l'altre. Però en realitat jo pense que en qui va dipositar la seva total i absoluta confiança a Alexandre VI no va ser en Joan, va ser el César. Perquè ell com a papa, jo estic segur, volia que el futur papa fos el seu fill César. César va ser cardenal joveníssim, amb 18 anys. Ell no va tindre la capacitat d'escollir si volia ser o no volia ser cardenal, però és que tampoc va tindre aquesta capacitat d'escollir-ho son pare, Roderic de Borja. Així que César, des d'edat molt temprana, es va clavar a dintre de la cúspide de l'Església Catòlica per anar d'alguna manera formant-se per afrontar el que en un futur seria molt probable i és que acabara també sentant-se a la cadira de Sant Pere. El que passa que el temperament de César no era el temperament d'Alexandre VI ni de Calixte III. César tenia ambicions molt més terrenals. I això, en realitat, va ser la dicotomia que el va perseguir gran part de la seva vida i que va fer que la seva relació amb el seu germà Joan fora tan dolenta des de principi a fi. I arriba un moment, finalment, en el que Alexandre VI es dona compte de que no pot lluitar contra un fill que, en realitat, any que passa, any que va sollevant-se encara més de la figura de son pare.
I és llavors quan definitivament es pren la decisió de que no pot continuar sent cardenal César Borgia i és quan ja accepta ser el capità dels exèrcits del papa. Aquesta capitania l'exercia Joan de Borja, el seu germà, però Joan de Borja també apareix assassinat molt jove al riu Tíber. Mai s'ha arribat a saber quin va ser el motiu d'aquest assassinat. La bona qüestió és que anava molt ben vestit i portava monedes a les seues butxaques i que el varen llançar al riu i quan el varen recollir portava la mateixa roba amb tots aquests detalls que si es venien després tenien valor i amb les mateixes monedes que portava en la seva butxaca. Per tant, algú el va assassinar, no Vintage volia robar. tenia. Sempre s'ha dit que si darrere, efectivament, per cert, perquè l'oient vaig arrogant, aquest Joan de Borja és l'home de la duquesa Maria Enrique, de la que acabem de parlar, per això pues, cunyada de Lucrecia Borja. Per tant, qui va assassinar a Joan de Borja, òbviament el que volia no era robar-lo, era assassinar-lo. Sempre s'ha dit que darrere d'aquest assassinat o està la família Orsini, que va ser una gran rival d'Esborja en època d'Alexandre VI, o tal vegada també podia estar Miquel Otto Corella, que era el sicari personal que tenia César Borja. La bona qüestió és que arran d'aquesta mort serà quan podrà projectar-se ja políticament que no religiosament, que era com estava projectat fins a aquest moment César Borja. I és quan ja comença, diguem, aquesta carrera mediàtica per tota Itàlia, que fins i tot farà que s'escriguen obres sobre ell, com suposadament va fer el que llavors era ambaixador en la Florència dels Mèdici, que és Nicolás Maquiavel, a príncep, que se suposa, allò que està descrivint, són les pràctiques polítiques militars que té César Borja. Com a curiositat, César Borja va tindre com a una mena d'enginyer civil a Leonardo da Vinci. En aquella època, bueno, ja sabem no, que els artistes pues, moltes vegades, encara que estiguen molt consumats ara, i que l'obra d'art més cara que s'ha venut fins a l'actualitat sigui de Leonardo da Vinci, pues, en aquella època l'home va viure una miqueta a la mercè dels que anaven contractant-lo. Doncs bé, el mateix Leonardo va treballar per a César Borja i César Borja allò que va fer va ser intentar fer de la Romanya, de tota Itàlia, pues, una realitat, una unitat. I era un home que, per això, la veritat és que sí que tenia certa capacitat no? Política, era un home pues, meditatiu en aquest aspecte i, diguem que militarment parlant, sí que va saber, diguem, intentar fer realitat en la mesura que va poder aquest somni que poguera tindre son pare no? De fer aquesta unitat italiana, encara que no ho va aconseguir. César Borja també es va casar al final de la seva vida, es va casar amb una princesa francesa, també entroncada amb la casa reial de Navarra, que era Charlotte d'Agret, i va tenir una filla ja pòstuma, no? Perquè hi va morir també molt jove, i aquesta xiqueta anomenada, efectivament, és Borja, com molt bé podeu veure, no només les dones, sinó els homes també han morit molt jove. I a més papes, que són els que duren, Doncs bé, és de més. Vull dir, ser Borja, a mi me tocava aquest cognom i jo sospitaria de, no sé, igual intentaria canviar-me'l o algo, perquè dic, d'ací en 20 anys apareix mort en el Tíber, segurament. i això és la mitja de vida que tinc, no? La mitjana de vida. Doncs bé, va tenir una filla ja pòstuma, que és Lluïsa de Borja. I com a curiositat, Lluïsa de Borja es va casar amb una branca inferior dels Borbons, que actualment estan així, i era el duc de Borbó, aleshores, no? Perquè els Borbons també tenen diferents ramificacions, per tant, amb una branca borbònica va acabar emparentant precisament Lluïsa de Borja. I bé, la vida de César Borja jo crec que també poc s'ha de dir. Al final, quan mor son pare, li passa com a Lucrècia. El que passa que Lucrècia, diguem, sí que tenia un lloc, que era aquest acord de Ferrara. Ella s'havia casat amb el duc de Ferrara, per tant, diguem que tenia un present i un futur assegurat. En canvi, César Borja no el tenia. César Borja va tindre que soterrar com mínimament va poder a son pare, perquè ahir Joan de Borja ja s'havia mort també. I de Jofre de Borja poc sabem en aquesta època, i dels altres fills i filles tampoc sabem molt. Per tant, el va haver de soterrar en pràcticament hores, perquè això és un altre. El cos d'Alexandre VI només mor, comença a unflar-se, a unflar-se, a unflar-se, va morir en agost, es va podrir de forma molt prematura, la boca va començar a unflar-se-li, la llengua s'inicia per la boca, per tant, el va soterrar conforme bonament va poder i va tenir que fugir, que a més ajudeu-me.
I 4 anys després, a Viana, on va faltar? Al servici del rei de ¿De França. qué falta? Bueno, ¿de qué falta? Un asesinato también, ¿no? O... Homicidi. El van assassinar. Home, també t'he dic, Mm. l'home porta una trajectòria un S'ho va poc buscar. que ni la Ho màfia va buscar. italiana, o siga, mai millor dit. Perquè Efectivament, i clar, i aprofitant que dius això també, quan parlem dels màfies, no, hem de saber que estem parlant d'allò que socialment significa actualment una màfia, no el terme que literàriament o cinèfilament hem heretat. Vull dir, quan parlem d'esborgi diem són una màfia. Parlem de màfia tant i quant això significa un clan familiar, pertànyer, diguem, a un grup de persones que a través d'una sèrie de favors es beneficien e intentar velar tot este grup de persones per a que puga subsistir este clan, esta família. Això són esborjo, quan els comparem a una màfia. No hem de comparar-los amb aquesta noció de màfia que tenim a dia d'avui, com a famílies també, però que es dediquen a negocis, la veritat, una miqueta heterodoxos. Diguem que esborja poden semblar una màfia, bàsicament per aquesta estructura de poder que entre ells intenten amassar i que per a poder aconseguir-lo, òbviament, han de recórrer a mesures pues, que no són massa ben vistes o que, sobretot, no són morals ni ètiques. En aquella època l'ètica encara la podem posar entre parèntesis, però la moral se suposa que sent fills de papes com eren, sí que havia de ser una màxima que tinguérem present. com a mínim. Vull dir, és que quina família. Fascinant. És que és la Són millor. fascinants. Jo crec que tenim temps encara per a parlar d'algú més. Jo volia Dice- dir una cosa que estava pensant quan lo de Lucrècia, que una cosa que m'enfada moltíssim de Gandia, i és que n'hi ha una plaça que està en Esborja, les estàtues d'Esborja, i Lucrècia està representada amb una mamella fora. A mi m'enfada pel fet de que quan això es va fer ja havien estat els primers estudis sobre la realitat de Lucrècia i era com, per a mi és com encara donar-li més veu al mite que no a la realitat. Jo crec que Gandia, que és un dels llocs on la família Borja va tindre més poder i que vulguis o no, tinga o no més o menys relació amb Lucrècia, però que al cap i a la fi estem relacionats amb ella, que menys que siga la pròpia ciutat la que diga no, anem a desmitificar que això va ser i anem a tapar eixa mamella. O sigui, eixa mamella està ahí fora perquè estem reproduint totes les mentires que es van dir d'ella. I només us volia dir això, que estic molt enfadada amb Gandia per això. Però que es podria fer Però- una cosa. Molt Però bé, té molt les bé, dos, molt bé, no? molt Té bé, les molt dos bé, molt bé, mamelles fora, molt no? bé. És una. Com Una. la imatge, com el quadre que li Una. van fer. Crec. Efectivament. Ara... Molt bé. M'agrada molt aquesta matisació que acabes de fer, Paula, aquesta puntualització, perquè ahí està on cal buscar les arrels de per què jo vaig començar en el món laboral fent-me guia. Bàsicament perquè quan jo ja estava estudiant i m'agradava mostrar-li, diguem, el meu cercle més íntim d'amistats la ciutat, sí que vaig veure com un guia de turisme estava explicant les escultures de la família Borja i precisament les paraules que estava dedicant-li a Lucrècia Borja eren prou dolentes. I clar, per a poder donar-li al seu testimoni credibilitat, el que feia precisament era assenyalar l'escultura i dir, però no veieu que té un llit fora? I aquestes escultures en qüestió són de l'any 95, les va fer l'escultor Manel Boix, i sí que és veritat que és un debat que està damunt de la taula. Hi ha una teoria per ahí que diu que en realitat allò que pretén l'escultura és realçar la maternitat de Anem a Lucrècia veure. Borja, no? Ja que No serà està precís, vull dir, mostrant Paula, això... amb una mà No un serà pit Jo estic... i amb l'altra mà està sostenint el seu ventre. Un ventre que està prou abultat. Per tant, se deduís que està embarassada. Per tant, intenta d'alguna manera fer gala a aquestes representacions marianes de la Mare de Déu de la Llet, que s'anomenen galactotrofuses, que és la Mare de Déu alletant el seu fill, que apareix també amb el pit fora, que és l'únic cas iconogràficament en què es permet que Maria pugui ensenyar un pit. Però jo penso que no. Jo penso que això és una interpretació que posteriorment s'ha intentat traure per a intentar d'alguna manera mitigar aquest efecte, però efectivament, però Lucrècia Borja,
amb aquesta posició, amb aquesta postura concreta que té a la plaça de les Escoles Pies de l'antiga Universitat de Gandia, el que està encara es recolza més aquesta iconografia, com molt bé tu has dit, de Bartolomeo del Véneto, que apareix rúbia, apareix amb uns trets molt sexualitzats, amb un pit fora, i que ve una altra vegada a corroborar-nos que Lucrecia Borgia és un recurs molt habitual en l'art, en la literatura, en la poesia, etc., sempre amb un caràcter Exacte, eminentment és com sexual. alimentar i realimentar la llegenda negra que té damunt la pobra dona i què és això? Jo crec que com a Sí. ciutat que, no, Gandia, Xàtiva o Canals, que representa els Borja tan fort, hauríem de ser els primers que diguem, ei, prou. Ha d'acabar. I jo em sume a tu a aquesta denúncia pública en el que s'ha de reivindicar la figura de Lucrecia Borgia. Òbviament, aquesta escultura s'ha de fer algo per a que no torne a dir-nos tot allò que ja no necessitem saber, bàsicament perquè estem descobrint que es basa en una llegenda. Ara el 8M mos pugem i li Paula, posem una... que recorde que este programa serà prou després del 8M. O sigui, vull dir, No passa res. Al Jo faig- 8M de l'any que ve. una setmaneta després crec que hi serà. Pues bé, quan escolten el programa ja sabran els oients per què es va tapar a Lucrecia Borgia. Estaria molt graciós, no? Per què ho han tapat? La setmana que ve, El- la els setmana que ve ho inicis, els escoltareu. inicis. Bueno, però sí que està lleig, la veritat. Que se podria això, pues, no sé, solucionar d'alguna manera. No fa falta tornar a dir-ho, però fins i tot Paula, si no recorde mal, ja ho va dir en el Papa de Calixte, en el programa de Calixte III, que fins i tot hi havia una soprano Exacte. molt important que va canviar el seu nom Lucrecia perquè no Borgia. l'associaren a Lucrecia Borgia. Fins a quin punt? Diuen, fins a quin punt ha arribat la figura de Lucrecia Borgia a representar el mal personificat en Esta forma de dona, quan dona. va anar als principis del segle XX a Itàlia, li van dir canvia't el cognom. No et portes ese cognom. Home, clar, i en el món de l'òpera ja veiem Clar, Lucrecia és que Borgia és- qui era. Uf, m'enfada molt això, m'enfada. Si voleu, ja per acabar el programa, anem a Sant Dis-me. Francesc o què fem? Sí, A Sant Francesc de Borja. I el deixarem així el programa Molt perquè bé. ja se pujarem una hora i pico i s'allargarà i tornarà Espai Innocents Tranquil. i... Anem a Francesc No de te Borja. preocupes, Vicent, tornaràs. Això significa que necessitem uns Borja 3. Bé, Francesc de Borja, anem a intentar sintetitzar-lo, encara que també difícil és sintetitzar una figura com Francesc de Borja, però bé, Francesc de Borja serà, per a que se situï l'oient, el besnet del papa Alexandre VI. Val? Ella naix a Gandia, la família està totalment assocada al regne de València. Son pare era duc de Gandia, va ser el duc de Gandia que més anys va viure al ducat, encara que va deixar molt poca obra en quant a l'edilícia, en quant a l'urbanisme de la ciutat, sí que va ser un duc que va viure molts anys ahí. Per a que es situe l'oient, el pare de Francesc de Borja és el fill de la duquessa Maria Enríquez i de Joan de Borja, que és el que apareix mort assassinat al riu Tíber. Doncs bé, Francesc de Borja naix el 28 d'octubre de l'any 1510 al Palau de Gandia i és ni més ni menys que rebesnet del papa Alexandre VI per part de pare, però és que per part de mare és rebesnet del rei Ferran II, el catòlic. Perquè Ferran el catòlic va tindre una sèrie d'aventures amoroses amb una noble catalana que era el Donza d'Iborra. Amb el Donza d'Iborra va tindre un xiquet que va acabar sent arquebisbe de Saragossa. Aquest arquebisbe, que va tenir relacions amb Anna de Corea, va acabar donant a llum a la mare de Francesc de Borja. Per tant, Francesc de Borja, des que va néixer, podem dir, tenia davant seu una carrera, una trajectòria sí, sense sí, o sigui, precedents. però tot relacionat amb Era el l'església, que Borja. acabar sent sant sí que és de ser un sant, vull dir, sí que També és he un de dir una miracle. cosa, que ell seria un sant, però d'on va néixer, vull dir, ahir anava poca santitat, no? Era fill fora de matrimoni, de fora del matrimoni d'ací, de fora del matrimoni d'allà. A mi me fa gràcia lo de fora del matrimoni, Letín, arquebisbe de no sé què. Adelante. És... Si no m'equivoco, no vos puc dir el dat exacte, però crec que va ser amb 8 anys arquebisbe de Saragossa. Amb 8 anys. A veure, César Bé, és la bona arquebisbe de qüestió, València efectivament. en Dèneu? Succeeix a son Sí, pare. però en Dèneu. de ja tens pels als collons, vull dir, en 8 anys.
Però un arquebisbe de Jo no 9 confio en anys... els meus alumnes de 13, Una cosa imagina't. important, el detall important a saber és que ser arquebisbe, per exemple, de Saragossa, no era oficiar com a arquebisbe, és a dir, desenvolupar tots els rites de la litúrgia catòlica en les festes de guardar. Ser arquebisbe en aquella època significava, sobretot, rebre les rendes de les terres que estaven en l'arquebisbat. Això era ser arquebisbe. César Borja va ser arquebisbe de València, també va ser abat de Santa Maria la Valldigna. Ell no va anar mai a Santa Maria la Valldigna, però ell va rebre religiosament cada any tots els guanys que es tren de totes les terres que estaven entorn i valls de jurisdicció de Santa Maria la Valldigna. Doncs bé, Francesc de Borja, efectivament, sí que és veritat que naix en un ambient de molta religiositat, perquè ja hem parlat de la seva àvia, Maria Enríquez. Era una dona profundament creient, era una dona molt catòlica i de conviccions molt franciscanes. Per això que Francesc de Borja sempre serà un home que va atendir molt a la penitència. Per això que quan ell es fa jesuïta, a Ignasi, a Íñigo de Loyola, no li agradava que fera aquests règims absoluts, aquesta contemplació contínua i que també s'autofustigara, que li agradava prou perquè estava molt basat en la penitència. La seva tia era Sor Francisca de Jesús, que va ser monja molt jove, una dona a la que se la coneixia com la Salomona, de la que també es podria parlar llargament, dominava no sé quantes llengües, era una exegeta de les antigues escritures, era una dona intel·ligentíssima i que també va tenir molt que veure en l'educació primitiva de Francesc de Borja. Francesc de Borja es cria per a ser duc de Gandia. Per tant, el seu destí era governar aquestes terres com un dels nobles més notables, no del Regne de València, sinó de la Corona d'Aragó. Francesc de Borja va tindre 20 germans. Ell era el Uau. major de 21. A veure, Uau. això és nou Val? rècord, vull dir. Vull dir... Nou Ai, per rècord. favor. Més Borja anem O sigui, increixendo Lucrècia, sempre. pobra, Anem Lucrècia, pobra, increixendo. ho sé molt per ella, que va morir en un part, però aguanta el cubata, esta dona, vull dir... Seria no. de divers no. mares. Nota al peu de pàgina, Ah, efectivament, són vale, tres vale. dones. Però val? té igual. La mare de Francesc de Borja va donar a llum 7 vegades, la madrastra és la que va parir moltes més vegades i finalment son pare va tenir relacions amb Catalina de Castellví, va tenir un fill il·legítim, però que finalment va acabar reconeguent son pare. Per tant, eren un total de 21 germans. Pues I ell lo era que el està clar és major. que Joan de Borja no era impotent. Això està clar, no? Vull dir... Joan de No, Borja... Joan de Borja no. Joan de Borja ha sigut el que més ha contribuït a escampar la llavor Borja, urbi et orbe, mai millor dit. Doncs bé, a ell li tocava per la llei de Morgadia en aquella època i com hereu baró que era, pues heretar el ducat de Gandia. El que passa que es degué la guerra de les Germanies. La guerra de les Germanies, que va ser prou cruenta a Gandia, allò que li exigeixen al duc Joan de Borja, bàsicament és, a banda de cremar-li a l'arxiu del Palau, també és el primogènit, perquè clar, que és el que més valor té al Palau. No és l'or, no és la plata, no és l'art, no és la documentació, és l'hereu, perquè aquest hereu és el que fa possible que tot això continue. I precisament els germanes el que no volien era este poder absolut que estaven exercint. Aquestes corts feudals que venien a significar, per exemple, els comtes d'Oliva o els ducs de Gandia. Per tant, Francesc de Borja ha de marxar molt jove i en 10 anys ha d'acomiadar-se de sa mare, a la que mai més torna a veure, perquè sa mare, òbviament, morirà molt jove, 7 parts, ho acabem de dir, i se n'anirà a la cort. Per què se'n va a la cort? Òbviament, perquè ho acabem de dir. Ell tenia accés directe, era besnet del rei Ferran II. Per tant, on el porten? El porten directament a Tordesillas. A Tordesillas per a que estiga fent-li companyia a una xiqueta que va néixer allí, que seria la futura reina Catalina de Portugal, la filla que va tindre Joana, la mal anomenada la Boja, i Felip l'Hermoso. Aquesta xiqueta que viu en Tordesillas mentre sa mare està tancada, fa com una xicoteta cort de xiques de la noblesa i un d'aixòs xiquets és Francesc de Borja. Ahí serà quan Francesc de Borja entrarà ja directament al món de la cort. I ahí estarà fins a la mort de son pare. Per tant, podem dir que Francesc de Borja va arribar a ser en aquella època allò que anomenaríem a dia d'avui tot un cosmopolita, perquè es manejava en les grans corts que en aquella època eren itinerants de l'època: Valladolid, Madrid, Toledo, Segovia, Salamanca, etc. Com ell era família del rei, òbviament, quan arriba sí Carles I d'Aragó i de Castella, Carles V,
un dels membres de la seva càmera de confiança serà Francesc de Borja. I Francesc de Borja arribarà a ser un dels nobles més notables d'aquest acord. Per això que no és d'estranyar que Francesc de Borja participe, diguem, en enfrontaments polítics que obertament té l'emperador Carles, com per exemple el que tindrà contra el rei Francesc I de França, on anirà un encara jove Francesc de Borja a lluitar a la ciutat de Niça. Així hi ha una curiositat i és que en Niça va arribar a conèixer Francesc de Borja a Garcilaso de la Vega. I van arribar a tindre una amistat prou important. Garcilaso de la Vega va morir molt jove, als 35 anys d'edat, i tota l'obra que hi ha d'ell és la que va replegar posteriorment Juan Boscán. Va morir molt jove perquè li van pegar una pedra i el van desnucar. I es diu que va morir en braços, precisament, a mode de pietat de Sant Francesc de Borja. Jo Per això tant, no ho Francesc de coneixia. Borja Que era, curiós. diguem, sí, efectivament, va haver relació, i prou important, entre Garcilaso de la Vega i Francesc de Borja. Els dos eren nobles del moment i van lluitar contra el rei Francesc I a Niça. Sabem sobradament si va morir als braços de Francesc de Borja o no, no ho sabem. Però sí que sabem que va haver-hi una amistat, que va haver una relació. Francesc de Borja en aquest moment ja està en les primeres files de la cort de l'emperador. Per això que no ens ha d'estranyar, si algú coneix una mica la vida de Francesc de Borja, que quan mor l'emperatriu Isabel de Portugal, que és la dona de l'emperador Carles, anomenada la portuguesa, bàsicament perquè era la filla del rei Manel de Portugal, que siga precisament Francesc de Borja l'encarregat de portar el cos de la reina des de Toledo, que s'on mor. En aquella època la cort estava al Palau de Fuensalida, fins a Granada, que era on se l'havia de soterrar, perquè en aquell moment Granada era molt important per a la monarquia. No oblidem que els avis de Carles i Isabel, perquè Carles i Isabel, a banda de ser home i dona, eren cosins germans, eren els reis catòlics. Per tant, que no s'estranya que siga Francesc de Borja el que durant 8 dies porta el cos de la reina d'una ciutat a altra. Una altra cosa és que una vegada allí va obrir l'ataúd i que diga aquella famosa frase de mai més tornaré a servir a senyor que se'm puga morir, després de veure el cos totalment podrit de la reina Isabel. És molt improbable, bàsicament, perquè Francesc de Borja, un mes després, accepta de mans de l'emperador ser virrei a Catalunya. I l'emperador, perdoneu que us diga, però és un home mortal, no és un home immortal el que Que de fet servir. sobreviu. Li Sobreviu, va no? marcar Perquè he un... buscat. Ell sobreviu a Com? Carles I, també. Efectivament, Sí, jo sí, crec sí, que el sobreviu, perquè se Sí, mor sí. en el Eh, 72. Sí, Francesc de Borja mor en... Francesc de Borja en 1572. Ahir ja havia mort el rei Carles, ahir ja era rei Felip I d'Aragó, el que coneguem com a Felip II en els llibres, i ja Francesc de Borja estava fora de la camarilla de confiança del rei Felip II. Tot això farà també que finalment es faci jesuïta, perquè ja no tenia un lloc en la cort. Passa que, clar, la figura de Francesc de Borja, políticament parlant, és molt polièdrica per així intentar sintetitzar-la. Però bé, la bona qüestió és que ella sap ser virrei de Catalunya, va a Catalunya, i allí és quan la dona de Francesc de Borja, que així també anem a fer un parèntesis que és important, la duquesa Elionor mor només amb 33 anys, després d'haver tingut 9 embarassos i 8 fills, Wow. 33 anys Wow. només, doncs bé. Doncs bé, quan Francesc de Borja i la seva dona Elionor van a Catalunya, a Barcelona a exercir com a virreis, Francesc de Borja i sobretot la seva dona entren en contacte amb un franciscà que és el pare Texeda i amb un jesuïta, el primer que coneixeran, que és el pare Pedro Fabro, el que va canonitzar curiosament el papa Francesc. Doncs bé, així és quan Francesc de Borja, que sempre ha tingut certa espiritualitat, comença a interessar-se per tot allò que estan fent els jesuïtes, perquè els jesuïtes és un ordre que acaba de començar, l'ha fundat un basc, Íñigo de Loyola, intenta trencar d'alguna manera l'església des de dins, perquè des de fora ja estan els Els protestants per a bascos havien de trencar-la. ser, també t'he I a dit. Francesc de Borja, Que- home, naturalment, els grans moviments d'on sorgeixen, no? Doncs bé, era un home que va intentar trencar, escindir l'església des de dins. A Francesc de Borja pareix ser que aquesta manera, no, d'espiritualitat nova que començava a manejar-se, una espiritualitat, no ho oblidem també, trentina, és el moment del concili de Trento, és el moment en què l'església comença a esdevenir en l'església que inevitablement hem heretat, doncs és quan en Catalunya hi comença, diguem, a tontejar amb aquesta espiritualitat. Però, òbviament, ell és pare de família, ell està casat, i de sobte
Després de 4 anys a virrei de Catalunya, mor son pare. Ha de vindre a Gandia. Ha d'heretar el títol de duc de Gandia. Però ell intentarà, i això és important, per totes les maneres, evadir-ho. Ell voldrà sí ser duc de Gandia perquè li toca ser el primogènit, però no estarà a Gandia, exercint com a duc. Sinó ell intentarà, de tota manera possible, que o bé el rei Carles o bé el príncep Felip li donen alguna faena. El príncep Felip ha de casar-se amb una portuguesa, Manuela de Portugal, i ell volia anar a la cort del príncep Felip. Però què passa? Els portuguesos no volien a Elionor de Castro, a la dona de Francesc de Borja, perquè Castro era una de les famílies més importants de la noblesa portuguesa i fins i tot havia intrigat contra la corona. Per tant, els Castro i els Borja, en aquest cas, quan més llum, millor. I és llavors quan Francesc de Borja no li queda altra que anar a Gandia. I així està allò que us deia jo de que era un cosmopolita, perquè quan arriba a Gandia, realment ell es dona compte de que havia tingut una vida fins a aquest moment, no oblidem que abandona Gandia als 10 anys, que no té res a veure amb aquesta cort que havia tingut a son pare com a duc una barbaritat d'anys, terres eminentment morisques, amb una religiositat sumament exacerbada com la que hi havia. Durant aquests 7 anys que va ser duc de Gandia, serà quan, jo pense, Francesc de Borja va entrar en un procés que podríem dir perfectament a dia d'avui depressiu, però que en aquella època era com un estat permanent de melangia. I clar, el fet de que la seva dona mor quan són ducs de Gandia, que ell té 8 fills i que el seu fill major ha arribat a la majoria d'edat, és quan ell opina que tal vegada aquesta inquietud que té pels jesuïtes pot arribar a ser més. I és llavors quan pren la decisió, ni més ni menys, que fer-se jesuïta. I el primer que fa que és visitar a Carles el rei, perquè havia abdicat, es trobava al monasteri de Juste, i allò que li diu el rei Carles és, em pareix molt de Borja, que vulguis deixar tot això per a la religió, però sent tu com eres, duc de Gandia i gran d'Espanya, títol que li havia atorgat el mateix Carles, podria ser dominic, agustí, no jesuïta, perquè qui són els jesuïtes si no els coneix ni Déu? 100 anys després, els jesuïtes monopolitzarien pràcticament les conversions religioses de tota Europa. Allò és quan comença la vida jesuítica de Francesc de Borja, que durarà 21 anys, els últims 21 anys de vida, on acabarà sent ni més ni menys que tercer general de l'ordre. Com a general de l'ordre, el que farà serà enviar moltes missions evangèliques, sobretot a Sud-amèrica, a Brasil, on encara tenim a dia d'avui un municipi que es diu São Borja, o tenim, sense anar més lluny, les festes en honor a Tata Pancho, que vendria a ser la Fira i Festes de Gandia, però celebrades a Sud-amèrica. 99 anys després de la seva mort, el papa Clement X el canonitza. Per què el canonitza? Així no en parla de miracles. El canonitza, òbviament, perquè ve a representar la seva vida els paràmetres de santetat que exigís Trento. Si els protestants diuen que els catòlics són uns depravats, els catòlics allò que han de fer és mostrar modes de vida que precisament no cauen en la depravació. Que millor que un ric de cuna que acaba morint pràcticament en tota la humilitat possible com a jesuïta després d'haver perdut no sé quants quilos i no menjar pràcticament. I si a això li sumem que el net de Francesc de Borja era ni més ni menys que el duc de Lerma, que acaba els seus dies com a cardenal, doncs aleshores ho O tenim sea, tot no servit. sabia Perquè el que duc de el duc Lerma, de Lerma precisament, era el seu... Uau, això no ho sabia, efectivament, Que bèstia. clar, la filla de Francesc de Borja, Isabel de Borja, es casa amb Sandoval de Rojas, que era marquès de Dénia, perquè els Borja, òbviament, volien el ducat de Gandia, el comtat d'Oliva i el marquesat de Dénia. D'aquesta manera tenien les terres de la Canyamel, els enginys de la Canyamel i el port, per evitar tarancels. Quan casa la seva filla amb el marquès de Dénia, d'aquesta unió naixerà el duc de Lerma. I el duc de Lerma, que va ser un home important en la cort de Felip III, acaba sent cardenal. I com a cardenal, ell, d'alguna manera, farà força per a que el seu avi acabi sent sant. Jo sempre ho dic, no perquè ell volguera que el seu avi fora sant, sinó perquè ell volia ser net d'un sant, que és diferent. I això explica molt bé com era la personalitat del Un duc de desgraciat. Lerma. Ai. Què? Hem intentat Me fa molta resumir gràcia a lo Francesc de Sí. Borja, Me no? fa De molta gràcia forma... de, pues, si vull ser un fill d'un sant, un net d'un sant, pues me busca algun avantpassat que tinga així una vida més o menys exemplar, el Però una santifique vegada més, i un altre avant. Borja, Efectivament. un altre Borja en el Vaticà. Ahí està. Un altre.
Sí. A veure, Sempre, dins de lo sempre. que seria el tema Sanchi i demés, jo què sé, és una vida, diguem, prou exemplar, no?, al final de la seva vida. Vull dir, que el tio era La vida de Francesc un de tio Borja molt sí que ho és. devot, un tio... Sí que ho és. No té Vull res a dir, que veure. té la seva lògica. Res a veure era amb tot allò que hem parlat del papa Calixte, del papa Alexandre, d'aquesta ambició contínua. És més, precisament, jo penso que Francesc de Borja, allò que mai va tenir va ser precisament ambició. Jo penso que hi ha persones que en realitat no volen governar. Vivim en un món en el que contínuament ens estan venent que la fama, el prestigi, sempre ve agarrat de la mà del poder. Quan més poder exercixes, millor t'anirà en la vida, però hi ha gent en realitat que no ambiciona el poder i això és algo que hem d'interioritzar. No tot el món vol poder. I jo crec que la figura de Francesc de Borja precisament ve a significar molt bé això. Va ser un home que sempre va estar al servici de, en un primer moment al servici de son pare, després va estar al servici de l'emperador, i quan l'emperador ja no estava necessitava buscar un altre servici. Aleshores va aparèixer Ignacio de Loyola. Sempre al servici de. Que, per cert, I en un discret sempre segon plànol, encara que la seva figura política estic inevitablement destacava. comprovant-ho i el nom del duc de Lerma és Francisco Gómez de Sandoval Rojas i de Borja. M'aca- I clar, era s'abuelo. M'acabes de S'abuelo deixar materno. mort, tio, no Es que yo sabia. no ho sabia, El hostia. seu avi Els matern. Yo tentáculos sabía dels que Lerma Borja... era valencià, pero que era un... Claro, es que para mí es un desgraciat. Els tentáculos dels Borja Efectivament. són... Sí, si ara en Setmana Santa aneu a Valladolid a la professó del divendres sant i tindreu una magnífica talla de Gregorio Fernández on el lladre roïn és el duc de Y el Lerma, Raúl. crucificat al costat de Crist. Wow. Wow. Los tentáculos de los Borja son infinitos. Pero bestias. Mira si són infinits que entre el primer programa que gravarem i aquest va morir Rodrigo Borja Ceballos, que va ser en el seu moment president de la República d'Equador i descendent directe del papa Alexandre del papa Calixte. Venga, va. També era descendent d'ell. Sí, Roderic de Borja Ceballos. Sí, la República de l'Equador ha tingut al llarg del segle XX 3 presidents Borja. Va haver una època en la que una branca de la família Borja va a Riobamba i allí es perpetua científics, poetes, polítics i l'últim gran bastió, ell va ser president de l'Equador, si no m'equivoque, de 1988 a 1942. Que guaper. I ha faltat de farà quina, 3 de quina setmanes, un ideologia mes era aproximadament. tal? Roderic Borja, Home, com a veure, no, tenir la no ho sé, família no ho sé. de què ve. Eh, Home, tota la seva podria- família Salvador. Ara. Tampoc és una de les coses que se va comprovar a Itàlia va ser que les famílies riques del segle XV són les mateixes que són ara del segle XXI. Vull dir, esta gent, si tens diners és perquè són conservadors, literalment. O sigui, conserven el seu poder polític i econòmic. Efectivament. Algú l'haurà perdut, algú haurà tingut, però grans fortunes del segle XV a Itàlia són les mateixes que d'ara, tio. És molt bèstia. Així ve la importància del clan familiar, d'aquesta xarxa de Clar. favors que entre ells Això passa en el inevitablement es barri fan. Salamanca de I Madrid, deixa- exactament el mateix. La endogàmia al remat. Vull dir, aquestes famílies s'alimenten entre elles, perquè òbviament saben que, inevitablement, la seva supervivència només depèn de la projecció que dinàsticament entre elles n'hi haga. Si no, el xiringuito mai millor dit efecte. s'acaba. A no ser que l'acabem nosaltres abans en una revolució. No sóc jo, no són este programa qui vull iniciar, però A veure, jo estic molt sincerament, d'acord. després de tots els fills, germans i tot, segurament algú de nosaltres té algo Borja, també. Vull dir, és impossible que no tinguem res dels Clar, Borja. perquè, clar, quan parlem d'esborja, clar, molta gent diu, però ja no queda el títol de duc, ja no queden... Els grans títols ja no estan en mans de persones amb cognom Borja. Òbviament sí, no? Perquè, com malauradament sabem, això sempre segueix la línia paterna, la línia Acna, que s'anomena. Però això no significa que no vinguin més Borja. Això significa que la línia paterna en un moment determinat s'ha perdut, com per exemple va passar a Gandia amb l'Unceduc, Luis Ignasi de Borja. Però Borja hi ha, Borges hi ha, i moltíssims per ahí. Se Òbviament podria que fer hi ha. una història del món sencer, seguint la família Borja. És de veres, vull dir, Efectivament. a punt, si tinguera diners, a lo millor, mira, però com no ne té, no pot fer.
Vicent, Esports moltes a tu gràcies, m'entera ha molt, sigut molt. alliçonador. A vosaltres sempre per I jo donar crec que en vida la a segona Esborja. temporada, ja esperarem a la segona temporada, pues farem una altra Borja. A la gent que mos comente i que mos diga si vol un tercer programa Borja, que a lo millor descobreixen que són els seus abuelos. Perfecte. I sos Borja o algo. Ai, el abuelo este que callasso ho tenia. Que vaig posant-me els cognoms i faré jo treball de recerca prèvia i aquest mateix dia, a mode d'entrega de premis, direm si són agraciats o no amb la seva pertinença a la Molt bé, família. moltes gràcies, Vicent. I Paula, Moltes Pues, Un gràcies. plaer d'ací un parell de a vosaltres Gràcies. sempre. I Paula, d'ací 2 setmanes suposo que tornarem. Sí? A veure a qui portem. A veure qui serà la persona agraciada de sentir-nos, no? Perquè nosaltres no parlem. Pensava que anaves a dir, quina persona agraciada descendent dels Borja. Perquè ja ho donem per Estaria fet. molt guaper, estaria molt guaper. Jo conec un que altre en cognom Borja, però Jo conec no me molts, cauen bé. No, no me cauen, no me cauen ni me dicen de cauen, no els conec massa bé, però sé que existissin, hòstia. Bueno, pues res, fins d'ací 2 setmanes. Vinga, adéu. Acabes d'escoltar Del Parpalló al Ventorro, un podcast que ha estat possible gràcies a les aportacions dels i les nostres mecenes a través de la nostra aixeta, podcastpelvalencià.cat.